A Llodar també estan de commemoració. Allí celebren els 400 anys de la seva fundació. Esta és la recreació històrica de la batalla en què els moriscos van ser expulsats i la vila es convertí en cristiana. 50 actors professionals s'han encarregat de posar-se en la pell dels primers fundadors del poble. El segon acte de la representació a la plaça del poble ha sigut la claudicació dels rebels.